Atès el moment històric que estem vivint, avui parlarem del paper que està fent l'Església catalana en aquest procés, també de les reaccions de l'Església espanyola i, sobretot, de la doctrina social de l'Església pel que fa als drets dels pobles a l'autodeterminació. El nostre convidat d'avui és el capellà Cinto Busquet, ara mateix mossèn de Calella i membre del moviment dels Focolars. Llicenciat en Bioquímica i Filologia Catalana, Busquet va viure 17 anys al Japó i 8 a Itàlia, des del 2010, que torna a ser a Catalunya. Ell va ser qui va promoure i va coordinar la carta que van acabar signant 500 capellans i diaques a favor del referèndum. També va promoure i redactar una carta dirigida al papa demanant-li que mediés amb l'estat espanyol, per tal de poder celebrar un referèndum amb garanties. Senyor Busquet, benvingut. Bona tarda. L'Església catalana s'ha compromès, part de l'Església catalana s'ha compromès i ha defensat el referèndum. La carta, firmada primer per 300 capellans, que va transcendir molt i que van acabar firmant més de quasi 500, la va coordinar vostè. Ens explica des del principi com sorgeix la idea de fer aquesta carta? Bé, sí, però abans... un manifest. Sí, és un manifest, sí. Bé, això surt de l'exigència d'explicitar una posició que ens semblava ja molt clara des de fa molt de temps per part de jo diria de tota l'Església, és a dir, dels membres qualificats de l'Església catalana, que són els seus bisbes. Els bisbes, ara ja fa més de 30 anys, en una carta pastoral, que és un document en pes específic propi, que es deia Arrels Cristianes de Catalunya, varen fer unes afirmacions molt clares sobre el caràcter de Catalunya com a nació, dels drets que té Catalunya com a nació. Afirmaven també en aquest document que tot allò que diu la doctrina social de l'Església sobre els drets de les nacions era aplicable a Catalunya com a nació, que no corresponia a ells dir a quin sistema això s'havia d'expressar, és a dir, si havia de ser una autonomia, si havia de ser una independència, si havia de ser una federació, que això tocava als polítics, però com a referents morals, els bisbes deien ja fa més de 30 anys que Catalunya tenia tots els drets que qualsevol nació de la terra té. Això fa 6 anys, es va explicitar encara més en un altre document que se'n diu El servei del nostre poble, també aprovat per tots els bisbes de Catalunya, en el qual deien un punt molt important que en el seu moment va ser referit com a titular en molts mitjans catalans i també de fora d'altres llocs de l'Estat, que eren legítimes totes les posicions mentre respectessin els drets dels individus i dels pobles, etc. Per tant, en un moment en el qual per part de l'episcopat espanyol s'havia declarat que la unitat d'Espanya era un bien moral, que els bisbes catalans diguessin que eren legítimes totes les posicions, encara que no fessin referència directament a l'opció independentista, la consideraven una més i tornaven a repetir que no eren ells els que havien de dir-ho. A mesura que el procés ha anat endavant i que ens acostàvem també a aquest famós 1 d'octubre, el mes de maig els bisbes van fer una nota, el 20 de maig, aprovada per unanimitat. Cal dir que en els bisbes que actualment hi ha a Catalunya tots són pastors, són bisbes, són capellans, per tant el seu primer interès, estic segur de tots ells, és el que va bé en aquell bisbat, en aquell territori que tenen confiat. No hi ha posicions ideològiques preses en cap dels bisbes que tenim a Catalunya. Hi ha sensibilitats diferents, perquè per suposat algú que ha mamat des de petit la catalanitat és diferent d'algú que hagi pujat fora de Catalunya, tot i que pugui saber bé la llengua, i ha mamat altres coses. Per tant, tots els bisbes han fet l'esforç d'entendre on eren i crec que ho han fet bé. Però són diferents sensibilitats cap a aquest tema en el sentit d'haver-se d'expressar més o menys explícitament. I llavors, al maig, els bisbes en una nota van dir una cosa que també era molt clara, per qui tingui orelles i sàpiga interpretar el llenguatge eclesiàstic, que deien les legítimes aspiracions del poble català han de ser escoltades en un moment que des de part de l'Estat i dels grans partits polítics espanyols es repetia el mantra
no? La unidad del Estado, la unidad de España, es intocable, diuen, no, el referèndum impossible, il·legal. Els bisbes diuen, assenyadament, creiem que les legítimes aspiracions del poble català han de ser escoltades. Però els bisbes ja havien dit el que havien de dir. I hem de tenir present doncs, que l'Església catalana és com la societat catalana. És a dir, dins de l'Església tenim també una part de persones doncs, que se senten espanyoles, que se senten doncs, també molt identificats amb un altre projecte, però cal dir que el gruix de l'Església catalana és com el gruix de la societat catalana, al meu parer. És a dir, una església molt vinculada al país, no només per tradició, per una rica tradició, sinó també per formació de les persones. Dit això, ens vam trobar doncs, amb alguns capellans. Jo recordo que ara soc a Calella i parlant doncs, amb algun company, bon amic, tot passejant per la platja de Calella doncs, a mitja tarda, de dir alguna cosa hauríem de fer perquè les persones ho esperen i cal com una veu també com a referents morals que som. I llavors aquí doncs, va sortir que ens vam anar posant en xarxa 20 capellans, que érem de tots els 10 bisbats de Catalunya, dels més grans de Barcelona eren 3, de Sant Feliu de Llobregat eren 2, dels altres de Girona érem també 2, i dels altres bisbats almenys un, més alguns capellans religiosos, un jesuïta, un claretià, etc. I de qui va sortir aquest manifest? Va sortir aquest manifest, que va tenir molta transcendència. Sí, perquè també era el timing, que se'n diu en anglès, era el moment bo, i el moment que era necessitat. És a dir, és un document que vam mirar abans de fer-lo públic amb un advocat, també, que paraula per paraula diguéssim el que volíem dir, però que no ens hi poguéssim enganxar els dits. Però tot i així, sembla ser que el govern espanyol va anar al Vaticà a queixar-se o va intentar queixar-se, no sé com s'ho va fer, i per això després vosaltres veu fer una carta al papa dient-li si pot vostè intervenir d'alguna manera. Sí, perquè què ens vam trobar? El manifest deia, no? Ens posàvem en sintonia amb el que els bisbes han dit i vistes les circumstàncies, manifestem que considerem legítima la convocatòria i necessària la realització d'aquest referèndum. I convidem tots els catòlics i tots els ciutadans de Catalunya a reflexionar seriosament sobre aquest moment del nostre país i a votar en consciència. Per tant, era una posició molt clara, en un moment que hi havia una gran part de l'Estat i una part dels partits polítics espanyols amb representació també a Catalunya que deien no votar. Per tant, considerem que no es pot negar el dret als que volen votar sí, que volen votar no, que volen votar en blanc, i no votar en consciència també és una opció. Però el que no es pot fer, el que consideràvem immoral, era negar que les altres 3 opcions, per dir-ho així, poguessin manifestar-se. Per tant, dèiem, ens hem sentit moralment obligats a expressar la nostra veu, sabent que no ens toca a nosaltres. En un moment així, com els bisbes ja són els que ens representen, sentíem que ja havien dit i que només calia treure les conseqüències del que havien dit, però que la gent necessitava sentir una veu autoritzada i clara, per tant que no fos un capellà o un professor de teologia, sinó que fos un gruix, un col·lectiu de capellans forts. Surt, doncs, això amb molta discreció, consensuem aquest document, el fem arribar via correu electrònic a la major part dels capellans de Catalunya, agafant adreces de les pàgines web públiques, per tant, no robant cap informació a ningú. I llavors, això ho fèiem des de Calella amb alguns col·laboradors que, tècnicament parlant, teníem 200 guàrdies civils dormint allà, etc. No volíem que això fos, abans d'hora, creés un malestar. I llavors ens vam donar 2 dies perquè els capellans responguessin i s'adherissin o no, fent un filtratge fort, de manera que volíem que sortís una llista com més llarga millor, que fossin realment capellans en actiu, no secularitzats, que no sortís cap nom estrany, que no sortís ningú que li han posat, etc. I per tant això ens va portar una feina. Tenia jo una persona al telèfon a la rectoria, tenia una persona fent tota la qüestió d'informàtica, i al cap de 2 dies vam fer públic aquest manifest. Què passa? I ara això vinc a la pregunta, que al cap de 2 dies que això surt, i que continuem pujant perquè sortim
amb uns 300 capellans que havien signat, i en pocs dies arribem després a 410 capellans. S'hi afegeixen també els diaques, que inicialment no hi comptàvem, són 40, per tant, arribem a 450, un cert moment aturem. Molts capellans, i ho sé de primera mà, dels companys d'Arxiprestat, etc., que no han signat, estan totalment d'acord amb el contingut, tant sols que han cregut que no era oportú per les seves parròquies, per les seves comunitats, signar això, que creava una mica de confusió, de malestar. Per tant, és un document que en el contingut crec que expressa el que majoritàriament sent el clergat català. El diumenge, 2 dies després de fer-se públic, veiem que l'ABC, en primera pàgina, posa que el govern espanyol ha presentat queixa formal a través del seu ambaixador i, per tant, aquí ens posem en contacte aquests 20, una mica el nucli dur érem 4 o 5, que portàvem la cosa endavant, i diem, no, aquí, doncs, si ha arribat a aquest punt, nosaltres hem de fer-ho saber al papa directament. Per tant, aquell dia mateix, en poques hores, consensuem una carta a aquests 20, que enviem a tots els 410, en aquell moment érem, que havíem signat, i els diem, l'enviaríem al papa en nom de tots. Per tant, vam donar com fins a l'endemà, al matí, perquè qui no estés d'acord que digués, mira, prefereixo no estar. Vam rebre alguns que van fer dir, sí, endavant, endavant, però demanàvem per no bloquejar-nos que simplement ens contestessin els que no volien figurar com a... I ningú va dir que no, per tant, vam enviar aquesta carta al papa signada per 410 persones. Però el que està clar és que el papa no ha dit res, no? Com a mínim segur que no va intervenir, perquè els resultats de... Sí, el que sabem... No va ser gaire cristians, no?, els resultats... Diguéssim, el dia de la votació... Ah, no, per suposat, sí. La repressió, diguéssim, no... Totalment, d'aquests episodis tan tristos que hem vist, no? El que sabem és que nosaltres ho vam enviar per 2 mitjans diferents, vam enviar oficialment a través del nunci de Madrid, que és el que li toca fer arribar aquests documents al Sant Pare, però al mateix temps teníem un contacte directe al Vaticà, no oficial, que ens garantia de fer arribar el Sant Pare directament aquell mateix dia el que nosaltres li enviéssim. Per tant, el Sant Pare va rebre aquesta carta, la qual ell el manifest, explicava les nostres raons, i jo hi afegia en aquest no oficial també una petita nota meva personal, encara donant-hi algun detall més i posant-nos a disposició per qualsevol cosa que ell considerés oportú. Però no us ha contestat. No hem tingut cap resposta, però també, com diuen els argentins, el papa, quan vol dir alguna cosa, la diu, no? I nosaltres li demanàvem, en aquell moment encara no parlàvem de mediació, li parlàvem que si pogués dir una paraula abans de l'1 d'octubre que fes que el govern espanyol no continués posant totes aquestes dificultats i no fes el que després va fer. O que per via diplomàtica fes alguna cosa o que digués alguna cosa. Recordo jo a la nota personal, dic, n'hi hauria prou que saludés amb afecte el poble català a l'audiència, que això ja s'entendria, no? Però crec que al Vaticà també, com s'ha sabut, hi ha tota una sèrie de jocs que, a més, això cal dir-ho, és a dir, el papa confia molt en els bisbes del lloc i, per tant, no es vol posar on no li toca. Ell és el bisbe de Roma, ho té molt clar, també la seva eclesiologia, i és el garant de la comunió. Però pels problemes concrets de cada lloc són els bisbes del lloc el que han de dir. I potser en aquest sentit podem aprofundir una mica més la qüestió. Sí, jo ara parlarem un moment de la doctrina social de l'Església, però abans, ja que estem parlant del papa, jo li volia preguntar, perquè tothom es diu qui ens reconeixeria si fóssim independents? Que això és una cosa que pot succeir d'aquí poc. Vostè creu que el Vaticà ens reconeixeria? El que és històricament cert i que ja al seu moment, doncs, em sembla que van dir notables eclesiàstics i van també guanyar-se la reprovació del nunci de Madrid, és que el Vaticà ha reconegut de seguida els nous estats, és la seva història. Per tant, no seria el Vaticà que faria cap problema per reconèixer un estat independent, certament. Molt bé. Podríem, perquè ens hem extès molt amb les primeres preguntes sobre la carta, jo volia parlar sobre la doctrina social de l'Església. Què diu sobre el dret de l'autodeterminació dels pobles? Bé, hi ha diversos textos. És també un argument que tant
en el catecisme mateix, com sobretot en diverses intervencions dels últims papes, hi ha textos des de Sant Joan XXIII, Pacem in Terris, aquesta gran encíclica final de Joan XXIII, que era el moment de la independència de molts països africans. En aquell context doncs, parla que un poble no pot estar sotmès a un altre poble, que tots tenen el dret i la necessitat d'organitzar-se com volen, per tant, parla molt clarament d'aquest dret a l'autodeterminació, però llavors no en parlem ja de sant, estem parlant de sants de Sant Joan Pau II, i el gran papa polonès, amb aquests textos d'aquell extraordinari a l'UNESCO, que parla precisament que no, ell que és polonès i que ha viscut la negació sistemàtica per part de grans potències de Rússia i de Prússia de la identitat nacional del seu poble, doncs denuncia que això és un atac directe als drets i a la dignitat de la persona humana. I el papa actual ja no en parlem, també té uns textos a Amèrica Llatina, concretament, molt explícits en aquest sentit, no? Dit això, doncs clar, va un periodista allà i li pregunta, li fa dir certes coses i el papa diu, s'hauria d'agafar amb pinces, que sabem tots. És a dir, el papa no està fent un pronunciament en aquest cas, no? Certament, el que sabem és que el papa n'ha parlat directament amb tots els bisbes catalans, quan van estar a visita ad limina l'any passat, ara fa un any i mig, i que per tant està al corrent, que té fil directe amb el cardenal Omella de Barcelona, i que, per tant, sap molt bé com estan les coses. Cal dir que, a vegades, els nostres amics llatinoamericans també fan una mica de dificultat de desmembrar Espanya, perquè tenen una idea, i potser el papa també fa aquesta dificultat, no ho sé, però crec que abans que llatinoamericà és el gran papa Francesc, per tant, crec que no podem estar segurs que estarà de la banda de la justícia, de la veritat, de la llibertat dels drets dels homes i dels pobles. Jo li volia preguntar, perquè uns dies abans del referèndum, en concret crec que és el 27 de setembre, la Conferència Episcopal Espanyola va fer una declaració... La seva comissió permanent. La comissió permanent de la Conferència Episcopal Espanyola va fer una declaració sobre la situació de Catalunya. I es va remetre per primera vegada... Bueno, es va remetre el que havien dit, el que parlava vostè abans, sobre la Carta dels Bisbes catalans. És a dir, per primera vegada com suavitzava una mica... No es parlava per primer cop de la Sagrada Unitat d'Espanya. Això és un canvi molt important. Sí. Un canvi important, significatiu, també de la nova cúpula de l'Església espanyola, que, per tant, el cardenal Osoro, l'arquebisbe Blázquez, són persones de tot un alt tarannà molt diferent d'eclesiàstics que hi havia abans o d'algun que encara corre per les Espanyes. I, per tant, són homes del diàleg, són persones d'Església i que, per suposat, tenen els seus sentiments com els tenim tots, no? Però que no passen per davant de la seva missió com a pastors de l'Església. Però, en canvi, tinc entès que després de fer aquesta declaració, el senyor Rajoy va cridar l'arquebisbe de Barcelona, el cardenal Omella, i també l'arquebisbe de Madrid, l'Osoro. Els va cridar perquè no havia estat prou contundent a favor de la unitat d'Espanya, aquella nota. És així? No sé exactament, perquè això ja estem parlant de 2 dies després del referèndum. És a dir, el dimarts passat, el cardenal Omella i el cardenal Osoro van conjuntament, segons el que ens han dit també els mitjans, a visitar el president Rajoy. I certament jo crec que en aquest moment és significatiu aquest fet. És a dir, trobem el cardenal de Barcelona, el cardenal de Madrid, que el president del govern, després que el cardenal de Barcelona el diumenge mateix denunciés la violència, com va fer-ho també l'arquebisbe de Tarragona, com ho van fer altres bisbes de Catalunya el diumenge mateix. És a dir, aquesta violència és inacceptable. Diàleg, si us plau, respecte als drets de les persones, per tant va haver-hi una resposta molt immediata. Dir això així no i això no. I, per tant, el discurs havia de ser en aquest sentit del diàleg, del que des del primer moment també el govern de Catalunya va mostrar de la negociació.
i sembla que, malauradament, fins al moment d'ara no ha fet cap efecte en el govern espanyol. Sí, perquè abans del referèndum, diguéssim, les mostres de l'Església catalana pel diàleg i per poder fer el referèndum havien estat clares. Va haver-hi un comunicat dels pares abats de Poblet i de Montserrat, una cosa que és bastant insòlita, no?, que firmin un... I de les abadesses, i de moltes organitzacions cristianes, d'escoles, escoles pies, Badruna, Cristianisme, Justícia, una llarga llista d'entitats cristianes que es van declarar molt explícitament sobre la validitat i els drets de Catalunya en aquest moment. Es van veure imatges després del referèndum en una església, ara no recordo d'on és, que es comptaven els vots mentre cantaven el Virolai. Vull dir que, de fet, l'església ha estat bastant present. Allò era un cas ja extrem, una mica així... Però vaja que en aquell poble van haver d'arribar a aquest punt, no? Però em sembla que de moltes maneres hem donat suport al nostre poble. De tota manera, aquest cap de setmana, la Conferència Episcopal Tarraconense, l'arcabisbe de Tarragona, Jaume Pujol, ha fet una nota dient que l'Església, les coses d'Església, i que s'allunyi una mica de la política. Què està dient aquest senyor? Una mica, què s'està dient amb aquest missatge? Home, l'arcabisbe Jaume és un home de la terra i és un home que també té la responsabilitat com a metropolità de la província tarraconense, és a dir, dels bisbats, fora dels 3 bisbats que són de la província de Barcelona, és a dir, Terrassa, Sant Feliu i Barcelona mateix. I, per tant, ell també veu posicions, com són clares, també més aviat també a Tarragona, i en l'àmbit també que ell coneix molt directament, de persones que no estan per la independència de Catalunya i que són d'Església, i llavors no vol que aquesta fractura, que en el fons també veu a la societat, es porti dins l'Església. Són motivacions pastorals, tot el que tenen, no? Les motivacions que tenim i que, sincerament, també de manera molt crítica, reconeixent que potser ens podem equivocar, ningú és absolut, no? Però que hem tingut també els capellans que hem pres una posició més explícita per donar suport al referèndum i ara també crec que molt de nosaltres, si veiem actituds de l'Estat repressives, certament serem els primers a denunciar-ho i no podem quedar callats, perquè seria ser còmplices. Però que respon al mateix criteri, és a dir, d'un amor pel nostre poble, d'un sentit de ser fidels al missatge que portem. Algú, i en aquest sentit jo personalment he estat molt criticat i he sigut en l'àmbit espanyol perquè he sortit en alguns mitjans, com pot ser que un sacerdote lleve la divisió, no? I coses aquestes per dir una cosa fluixeta, perquè me n'han dites de totes, no? I, per tant, pel fet d'haver-nos pronunciat tan explícitament, sembla que nosaltres ens posem en política quan no ens toca. I, certament, a nosaltres no ens toca pronunciar-nos en qüestions partidistes, sinó que ens toca manifestar-nos, com fa el papa Francesc cada dia, en les grans qüestions socials, sobretot quan hi ha una injustícia flagrant, com és en el cas ara que ens pertoca del reconeixement dels drets nacionals de Catalunya, i sobretot la tergiversació del relat. Ens sembla personalment pervers. I dels mètodes. Jo mateix he pogut comprovar molt de prop la perversitat del que fa l'unionisme per desprestigiar els que ens distingim en aquest camp, i és penós. Estem a punt, no sé si de declarar la independència, en tot cas, els capellans catalans. Tindreu molta feina? Esteu preparats? Què us diuen els vostres fidels? Jo crec que la nostra vocació, com el papa Francesc ens recorda sovint, és de... Nosaltres sortim del poble, som poble, estem al servei del poble i caminem amb el poble. Per tant, entendre el ministeri com estant no sé a quin núvol, dient rosaris i fent grans meditacions mentre el nostre poble viu un moment tan transcendental, això seria contrari a la nostra vocació com a capellans catòlics, és a dir, al servei del nostre poble. I que, per tant, les opcions concretes que podem fer, tothom es pot equivocar, però el fet que això surt d'un sentiment
d'amor a la nostra gent, que surt d'un fet de caminar amb les persones que acompanyem, crec que ningú ens pot retreure que això no vagi d'acord a la nostra vocació. Cinto Busquet, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres. Gràcies.